El comandant general de Balears, Fernando García Blázquez, ha volgut felicitar els periodistes en el dia del seu patró, Sant Francesc de Sales. En un acte al Palau de l'Almudaina i en companyia dels responsables de la premsa a les Illes, Blázquez ha destacat la feina d'aquests professionals. Bon dia i benvinguts a tots a aquesta comandància general, a aquest Palau de l'Almudaina, seu de la comandància general de Balears. Com sabeu, el motiu d'aquest esmorzar no és altre que el felicitar-nos a tots els que formen part del dia de comunicació social en el dia del vostre patró de Sant Francesc de Sales. Per a les Forces Armades, la feina que feu i que permet que les nostres activitats sigui coneguda per la societat a la qual servim és molt bona. Per això, vull en primer lloc donar-vos les gràcies per respondre sempre positivament a les nostres convocatòries i les nostres notes de premsa. Tal i com és tradició, un dels directors dels mitjans presents ha ofert també un petit discurs als assistents. En aquesta ocasió, Xavi Bonet, director de la cadena COPE a Balears, ha fet els honors. General, oficials, suboficials, personal de tropa, companys del mitjà de comunicació i en nom vostre, moltes gràcies per aquesta convidada i també per aquest berenar que suposo que gaudirem. Hasta hace pocos años, la institución militar era la única que tenía esta consideración con todos nosotros, celebrando la festividad de nuestro patrón, San Francisco de Sales. Por esta razón, creo que todos nosotros os debemos eterno agradecimiento. Alguien que se acuerde de uno y que encima invite a comer, sobre todo a periodistas, pues merece un reconocimiento especial o distinguido. Una vegada més, agrair la vostra presència en aquesta seu de la Comandància General i oferir el nostre millor de Sitges per el pròxim any i el 2020.